comes here everywhere that you go. Time's getting harder than they've been before. Ha estat un any complicat també per nosaltres com a concert rector. Ens hem hagut de readaptar, a organitzar-nos, a com fer-ho i també a quin tipus d'informació volíem aportar a la nostra ciutat. I l'anuari és una mica el resum de tot aquest any tan complex. People are drifting from door to door. Una altra cosa que faig jo és intentar fer molt de gasto als establiments del comerç local d'aquí al poble. Tota l'estona estic fent gasto. Si em pregunteu quina botiga voleu que us recomani a l'atzar, per exemple, una botiga que us recomano jo és Elèctrica Molins. Tenen de tot. Vam pensar que una cosa molt important, que sempre ho és, no? És aquesta coberta. Llavors vam pensar en la il·lustradora Núria Feijó, contextualitzem la mascareta i la fem servir d'element dibuixístic constructiu. Creiem que aquest any tenia sentit donar-li com un contingut global, no? Mirar com el 2020 de manera integral i per tant estructurar-ho com per blocs temàtics. La història dels dos mitjans de comunicació, del Viu Molins i del Fet de Sant Feliu, és la història de... no és una història de rivalitat, és una història d'amistat, des d'un primer moment. Doncs sí, hem parlat d'aquest 2020 que s'acaba, per sort, però ve el 2021, no sabem com vindrà, però el que sí que sabem és que hem fet 10 anys i que volem fer coses. Convidem a col·laborar amb aquest tipus de projectes. Gràcies per venir, ens seguim veient que estem connectats. Sí? Vinga!